Doncs, efectivament, em va trucar el Jordi i em va dir això, que tenia que dir alguna cosa, no sé, alguna cosa que hagués après durant aquests anys i que tenia que posar-li un títol. I el primer que se'm va ocórrer va ser, no sé, té que sortir la paraula precarietat, d'alguna manera. I al final el títol és la gestió de la precarietat. No sé, després d'11 anys, d'alguna manera, i amb aquestes circumstàncies actuals, on la cultura, diguéssim, de masses, doncs, elimina tot allò que no té no genera res econòmicament amb immediatesa i amb una política cultural doncs, que és molt rígida, molt poc dinàmica i moltes vegades molt polititzada, doncs, ens deixa en un lloc una mica estrany, no? A molts músics o molts artistes que crec que tenim coses a dir, crec que tenim coses en comú amb la gent que no és artista i que en el fons doncs, compartim moltes coses. Jo crec que en aquestes circumstàncies hem de ser positius i que és més important, en lloc d'intentar fer grans coses i grans projectes, perquè els mitjans no els tenim i no ens arriben, doncs és molt important afinar els continguts i intentar anar una mica a l'essència, no? D'aquesta identitat que intentem generar els artistes i aquesta cosa que intentem fer aquest objecte, no, amb el qual s'identifica o s'ha d'identificar la gent després. Llavors, clar, per aconseguir això és molt important aconseguir fer pròpia la teva singularitat i buscar-la i intentar anar més i més lluny i trobar-la i d'alguna manera, tot i que això sigui el que et diferencia dels demés o de tota la resta, crec que és el camí per arribar a fer aquesta complicitat, que al final és el que importa, crec. Llavors, l'única eina per aconseguir això jo crec que és l'enginy, la paciència i si pot ser la coherència. I crec que si això un artista ho aconsegueix fer, doncs al final aconsegueix tard o d'hora crec que arriba la recompensa i arriba això que busquem tots plegats. I una mica penso en això de les identitats i m'imagino a Serrat, per exemple, que arriba aquí i s'asseu a la cadira i s'asseu tot un poble, no? I crec que és el que hem de buscar tant per un costat com per l'altre, que això sigui possible, que hi hagi persones que siguin capaces de transmetre totes aquestes coses i crec que personalment crec que és possible, siguin les circumstàncies que sigui, encara que siguin dolentes com les actuals.